Bon dia, Xènia. Bon dia. Hem arribat a la reserva africana de Sigent. Anem a fer el teu primer safari, Xènia? Tot i que serà per Europa. Què en dius, Xènia? Ja sé que t'acabes de despertar, que tens moltes ganes de remenar-ho tot i que estàs molt adormida, Sí, ho veiem. Mira quins animals. Oh, mira! Un búfal! Aquí, carinyo, aquí. Mira, allò és un nyu. Ai, que xulo! Vols baixar? No pots baixar, Xènia. No podem baixar, carinyo. Com vols baixar aquí? Quina gràcia. Mira. Ui, espera't, que maco, allò, el nuquell. Hi ha un quilo d'animals, que ens estan adelantant tots. Els hi fas petons? Els hi fas petons? Mira, allà n'hi ha més, Xènia, mira, mira. Què fan? Mira, que xulo. No hi ha avestrussos. Podem, amb el vent que fa, marxar volant, Xènia, els avestrussos. Una zebra, Xènia. És que la zebra és molt presumida. Has vist quantes girafes? Atenció, Xènia, entrem a la zona dels ossos i els lleons. Xènia, lleons. Finestres pujades, no traiem la mà per les finestres, no parem el cotxe, Xènia. Mira, Xènia, allà hi ha un os. Allà hi ha un os, mira. Allà està dormint. Mira l'os, que gran. Mira, que bonic. Mira, aquí. Mira quin os més gran. Està dormint o què està fent? Uau, quin os. Més gran, Ja hem vist els ossos, I ara volem anar a buscar lleons. Ara no pares quieta, Anar amb un nen tan petit és complicadet, també. I el lleó, ara dius? El lleó, on estan els lleons? Anem a buscar els lleons? Anem a buscar el lleó? Ui, aquí t'ha vist algú. Mira que maco, això. Espera't aquí. Peligro. El veus? Què fa el lleó? Mira. Has vist lleons? Què feia el lleó? Què feia? Digue'm, carinyo. El veus, carinyo? Uau, mira aquest lleó, Xènia. Oh, mira'l. Que gran El aquest lleó. veus? No, gatet, no, que és un lleó molt gros que t'està mirant. Què et diu el gatet aquest, Xènia? Hola, mira. Mira que lleons hi ha, Xènia? Mira. T'està mirant el lleó, encara. Hem vist molts lleons, Xènia, que hi havia molts lleons? Que sí, carinyo? N'hi ha un que ens segueix pel retrovisor. Ui, que bé. Ui, que bé cap aquí. Ens està seguint un rinoceront pel retrovisor. Mira, ja està. Ens ha deixat, Xènia. Has vist? T'agrada? Has vist? Un rinoceront. Que grans aquests animals. Ui! No pot sortir. Ui, que s'ha enfadat aquest. Ui! Ara, si vens a Sigent, la seguretat és el primer de tot. Has de conduir sense cap nen a sobre, sense mòbils, amb visibilitat. Xènia. Sí, no hi ha descans per la teta, Xènia. Les zebres? Vols veure les zebres? Ah, ja hem arribat al parc. Quants flamencs! Mira! Molt xulo, Xènia? Hi ha molts cangurs aquí, que sí? Quants cangurs has vist? Uns quants,
Ui. Ah, ja. Has vist? Quina Mira. Mira, Xènia, que hi ha aquí. T'han agradat els pelicans? I els flamencs? Quants flamencs, Quants pelicans? Trucs? La veritat que el parc està molt bé, És com un minizoo, però així una mica més lliures. Està bé. T'ha agradat a tu? Anem a menjar i seguim. Tu ja has anat amb dromedari, pel Sàhara? Mira quins dromedaris. Aquests sí que estan empatxats, no els del Sàhara? Ens han timat, no hi ha ximpanzés. Vinga, escaladora. És com un monito. No hem vist ximpanzés, però hem vist a la Xènia monito. És una tortuga, Xènia. Veus o no? Ups! Una iguana! Li diré que és un varano, no? ¿Es que incorporaron? ¿Sí? Un caimán. Mira, Xènia! Oh, mira! Mira que grillo, le va a tocar. ¡Oh! Se lo ha comido. Veus? Com els coixins de casa, Xènia. Què vols, anar amb una zebra? Són maques, Digues, parla. T'ha agradat molt? T'ha agradat molt, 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 molt? Molt, molt. Ui, quina zebra, que bé la zebra. La zebra, Xènia. Què et sembla la zebra? Són maques,